Hola, anem a veure com resoldre perquè us sigui més fàcil amb els que encara no ho heu fet el problema de robòtica del pont, d'un pont automatitzat. Recordem que el pont les condicions que tenia el pont era que mentre passava una persona no podia passar un vaixell, que mentre passava un vaixell no podia passar una persona, i que per al pont hi havien de passar vaixells que el pont no tenia més remei que alçar-se perquè els vaixells eren més alts que la distància del pont fins a l'aigua. Per tant, no tenia més remei que pujar al pont. A més, les persones només podien anar d'esquerra cap a dreta, per exemple, i un vaixell el podem detectar davant a pas quan un sensor d'infrarrojos detecta que la distància de vaixell és menor de 10. En el nostre cas, la nostra maqueta, 10 centímetres. Val? I en principi ja està. I evidentment, si tenim una persona al mig del pont, vol dir que la persona encara no ha començat a passar però encara no ha creuat el pont. Evidentment el pont no pot fer que un vaixell passi i per tant pujar-se i tirar la persona a l'aigua, això és evident, no? Vale? Vinga, anem a veure. Per tant, aquí tenim els quatre estats, aquí, S1, S2, S3 i S4, que estan aquí. S1, pont baixat, S2, pont baixat amb una persona que l'està creuant, S3, el pont pujat sense cap vaixell que el creui, i S4, el pont pujat amb un vaixell creuant. Això serien en principi 4 estats. Vale? Després, veurem que els esdeveniments que es poden produir són aquests 4 d'aquí. Una persona demana pas, val? I per què és això? Perquè se col·loca davant d'un infraroig a un costat del pont. Un esdeveniment 2 és la persona ja creuat, un esdeveniment 3 el vaixell demana pas i un esdeveniment 4 el vaixell ja creuat. Que això l'enunciat diu que un vaixell ja haurà creuat quan han passat 10 segons des del moment que el vaixell ha demanat pas i el pont s'ha alçat. Vale? Bé, què hem de fer? L'estratègia aquí, tot i que algun de vosaltres ho feu a través d'estats, jo crec que és molt més fàcil fer-ho partint dels esdeveniments. Anem a veure. I l'estratègia que seguirem és la següent. Agafarem un esdeveniment, ens concentrarem en ell i després estudiarem a cada un dels estats si suposa una transició que passi aquest esdeveniment. O sigui, si una persona demana pas i estem a un d'aquests esdeveniments, ho farem per ordre. Si aquest esdeveniment, quan estem a S1, per exemple, implica una transició a S2, i si estem a S2 i una persona demana pas, implica una transició a S3 i així successivament. Per tant, repeteixo, primer comencem per un esdeveniment i mirem a cada un dels estats si que passi aquest esdeveniment d'aquí, a cada un d'aquests estats suposi una transició d'un estat a un altre. Vale. Per exemple, he agafat l'esdeveniment T1. L'esdeveniment T1 és aquest d'aquí, aquest, vale? És persona demana pas. Per tant, comencem. Si persona demana pas és verdader, o sigui, vol dir que l'infraroig d'un costat del pont ha dit escolta, hi ha algú que demana pas, val? Vale. I què hem de fer? Una persona demana pas. Estem en aquest cas d'aquí. Per exemple, S1, començarem per ordre. L'estat S1. I una persona se col·loca aquí i demana pas. I l'infraroig diu, ei, hi ha una persona que vol creuar. Vale. Què hem de fer? Ha de baixar el pont? No, ja està baixat. La persona pot creuar? Sí, el pont està baixat, no hi ha ningú que faci res aquí, per tant, la persona pot passar. Per tant, què vol dir? Que la persona començarà a creuar, per tant hem de canviar de l'estat de S1 a S2, perquè l'estat S1 és no hi ha ningú creuant, a l'estat S2 hi ha una persona creuant. Per què hem de passar d'aquí a aquí? Molt fàcil, perquè si no canviem d'estat, si un vaixell demanés passar a l'estat S1, el pont se podria alçar, per tant hem de canviar l'estat S2. Per tant, si una persona demana pas és verdader, si l'estat del pont és S1, haurà de passar a S2, si una persona demana pas.
persona demana pas és l'esdeveniment 1. Vale, anem a veure, aviam, si una persona demana pas quan estem a l'estat S2, o sigui que vol dir que una altra persona ja està creuant. Realment no canviaria l'estat, senzillament hi hauria una altra persona que estaria creuant el pont, no passa res, Vale? D'acord? Vinga. A més vam dir que només podia haver-hi una persona creuant el pont en cada moment. Això és una de les especificacions del pont. Només pot haver una persona creuant el pont a cada moment. Vale, per tant, si una persona m'anà creuant i hi ha una altra creuant no passaria res. Senzillament el pont quedaria exactament en el mateix estat. Una persona està creuant el pont. Si estem a S3, a l'estat S3, que vol dir que el pont està pujat, però no hi ha cap vaixell que el creui, sinó que senzillament el pont està pujat. Vale. Hi ha una persona que es col·loca aquí per creuar el pont, què ha de fer el pont? Ha de baixar el pont, s'ha de baixar perquè la persona pugui creuar i a més la persona automàticament creuarà. Per tant, aquí en estat passarem de C3 a C2, que és el que he posat aquí. Si l'estat inicial és C3, vol dir el pont està pujat però no hi ha cap vaixell que el creui i se produeix l'esdeveniment E1, que vol dir una persona demana pas, passarem a l'estat S2, vol dir una persona l'està creuant. Per tant, és el que he posat aquí, el codi. Fixeu-vos, si l'estat del pont és igual a C3, o sigui, vol dir el pont està elevat, llavors l'estat del pont en lloc de C3 ha de ser C2 i hem de baixar el pont perquè la persona efectivament pugui creuar. Val? Ja està, l'esdeveniment l'esdeveniment persona demana pas ja no afecta cap altre, perquè evidentment a S4 ja no li afecta aquest esdeveniment. Per què? Perquè per molt que se posi una persona aquí mentre el vaixell està creuant, el pont no farà res. Per tant, aquest esdeveniment s'ignorarà sempre quan l'estat sigui S4. Per tant, per això aquí no posem res de si l'estat és S4, perquè no farà res, o sigui, el pont se quedarà en l'estat S1 o S3 com estava abans. Vale? Per tant, res. Bé, anem a veure ara per exemple, l'esdeveniment persona ja ha creuat vol dir que només se pot produir en aquest estat d'aquí, a S2, perquè aquí no hi ha cap persona que l'estigui creuant el pont, per tant no pot aparèixer de cop i volta aquí una persona a l'altre costat del pont, perquè per ja creuat no, només té sentit en aquest estat. Persona ja creuat és estàvem aquí, la persona estava creuant, pam, se'n va aquí i creua, i quan creua un sensor d'infraroig el detecta. Vale? Per tant, de S2, amb l'estat, amb l'esdeveniment persona ja creuat passaria a S1, que és el pont baixat i sense ningú a sobre. Vale? Anem a veure. L'esdeveniment E3, un vaixell demana pas. Vale. Això recordem que ho detecta uns ultrasons, que la distància entre el vaixell i el pont sigui menor de 10, en aquest cas centímetres en el nostre cas. Vale? Per tant, en aquest cas, què fem? Si estem a C1 i un vaixell demana pas, què ha de passar? Ha de passar alguna cosa? C. Si estem a C1, o sigui el pont està baixat i no hi ha ningú a sobre, i un vaixell demana pas, o sigui fem S3 ara mateix, un vaixell demana pas que hem de passar a S4, per què? Perquè el vaixell estarà creuant el pont, d'acord? Vale. Després, si estem a S3 i un vaixell demana creuar, també passarà el mateix. Un vaixell demana pas o demana creuar, si estem a S3, vol dir el pont està pujat, hem de passar a l'estat de que el vaixell estigui creuant. Vale? Per tant, també serà en el mateix esdeveniment vaixell demana pas, aquest E3, passarem de C3 a C4. Vale? De pont pujat a pont pujat, però hi ha un vaixell que l'està creuant. Vale. Anem a veure, i ara anem a veure l'últim, el vaixell ja creuat. Vaixell ja creuat direm que aquí té aquest esdeveniment és un esdeveniment una miqueta especial, ho hem fet així per simplificar, no tenim un rellotge que ens doni una alarma de que ja han passat 10 segons i per tant el pont pot... ja no hi ha cap vaixell que el creui, sinó que nosaltres direm que quan han passat 10 segons el vaixell ja ha creuat, vale? Però no tenim cap sensor que ens ho pugui indicar de moment, no tenim cap, per tant ho hem de fer d'una altra manera. Vale, anem a veure, per exemple, anem a estudiar vaixell demana pas, que és aquí, vaixell demana pas, i anem a estudiar aquest esdeveniment, que és vaixell demana pas. Val? Què fem? Fem el mateix que fèiem abans, o sigui, tenim si vaixell demana pas, estem en aquest esdeveniment d'aquí, si vaixell
perdó, estem aquí dalt, estem aquí, si vaixell demana pas, vale? Hem de veure aquest esdeveniment de vaixell demana pas, a quins estats els hi suposa una transició. Si estat del pont és igual a S3, vol dir, i S3 vol dir, fixeu-vos en el gràfic de l'esquerra, vol dir que el pont està pujat, què ha de fer l'estat del pont? Ha de quedar igual? No, perquè ara està creuant un vaixell, per tant, l'estat del pont el posarem a S4, d'acord? I hem d'esperar 10 segons, perquè ara està creuant el vaixell, hem d'esperar 10 segons i quan ha passat 10 segons el vaixell ja ha creuat, per tant que vol dir que estarà el pont pujat, fixeu-vos, i heu de pujar una altra vegada S3 aquí, perquè el vaixell, en aquest cas després de 10 segons, el vaixell ja no hi és davall del pont, per tant el vaixell ja ha creuat, perquè han passat els 10 segons, és la condició que havíem posat aquí al costat aquí. Aquesta és la situació que havíem decidit, que ens deia que el vaixell ja havia creuat. El vaixell ja ha creuat aquí quan han passat 10 segons. Vale. Per això posem estat del pont aquí una altra vegada C3. Vale. Anem a veure, si el vaixell demana pas i estem a l'estat S1, vol dir, l'estat S1 és aquest d'aquí, vol dir que l'estat S1 és aquest d'aquí dalt, vol dir que no hi ha ningú a sobre del pont i el pont està baixat. Si un vaixell demana pas i estem a l'estat S1, que vol dir que el pont està baixat, que hem de passar a l'estat S4, un vaixell està creuant, hem de pujar el pont, evidentment, perquè el vaixell pugui creuar, hem d'esperar 10 segons perquè el vaixell hagi creuat i després hem de tornar una altra vegada a l'estat S3. Per què? Doncs perquè ara estem en un estat de que el vaixell ja ha creuat perquè han passat 10 segons, per tant, però en canvi el pont està pujat, per tant una altra vegada S3. Fixeu-vos-hi, aquí realment el que nosaltres havíem posat abans com un esdeveniment, aquí ho posem senzillament com una espera, i al cap d'aquests 10 segons evidentment el pont no està a S4, sinó que està a S3 perquè el vaixell ja ha passat, i aquí tampoc està a S4 sinó que està a S3, perquè quan han passat els 10 segons el pont ja no té cap vaixell que el creui. Aquí fixeu-vos-hi que jo puc treure això realment, perquè aquest estat és un estat una miqueta fictici, en aquest cas, d'acord? I aquest d'aquí també, perquè l'estat del pont passa a estat del pont 3, o sigui, estat del pont 3, S3, passa al pont 3 després de 10 segons quan un vaixell li demana pas. Per tant, aquest també el podrien treure, en aquest cas el podrien treure. Si ho poseu no passa res, si ho poseu no passa res, En aquest cas d'aquí, si l'estat del pont és S1 i un vaixell li demana pas, què passa aquí? Vale. L'estat del pont ha de passar a S4 perquè en aquest moment estem creuant un vaixell està creuant el pont. Hem de pujar el pont, no? Esperem 10 segons i quan esperem 10 segons una altra vegada de S4 ja no estem a S4 perquè S4 és el pont pujat amb un vaixell passant. Hem d'anar a S3. Per tant aquí també no cal posar-ho això. Ho podríeu posar, no hi ha cap problema, si voleu fer-ho podeu posar-ho. Però tenim en compte que bàsicament aquest estat és un estat com una miqueta fantasma, no? És un estat transitori, que realment l'hem posat aquí al principi perquè estigui tot més clar inicialment, però podríeu treure aquest estat del pont igual a S4 aquí i passar directament aquí a S3 després d'haver pujat el pont i esperar 10 segons. Vale? Bé, i això és l'altre estat, l'estudi de l'altre esdeveniment, l'esdeveniment E3, o sigui que vol dir vaixell demana pas. Ara hauríeu de fer l'esdeveniment E2 i l'esdeveniment E4, hauríeu de fer similar a això d'aquí o això d'aquí per als dos esdeveniments que falten, E2 i E4. Vinga, us animo que ho faceu.